A finals de juny del 1998, coincidint amb el solstici d'estiu, es va celebrar la segona edició de la Nike Neto Extreme Marathon. Aquesta va ser la marató més important que llavors hi havia a Espanya, però que només es va celebrar els anys 1997, 98 i 99. Per tant, la que vàrem filmar nosaltres corresponia a la segona edició, la única que va pujar fins a dalt de tot del cim de la Neto. Això significa que els 450 participants que sortien de Benasc havien de córrer 42 quilòmetres amb un desnivell positiu de més de 2.200 metres. Bien, bien. Puse Asturias. Puse, puse. Després de tan sols 2 hores i 22 minuts d'haver sortit de la població de Benasquer, Quico Soler donava la volta a la Gran Creu que hi ha al cim de la Neto per tot seguit iniciar un descens vertiginós. Fixeu-vos com baixava per la glacera de Corones, sense grampons, piolets ni pals, cul a la neu i cap avall que fa baixada. Tanta gent pujant pel pedregam descompost que d'un accés al coll de Corones va acabar per provocar més d'un ensurt. Ojo! Ojo! Piedra! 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 Ojo, herido! Tot i algun ferit, aquest, per exemple, va continuar pujant, en general la cursa va continuar sense cap més incident destacable. Entre les primeres noies que arribaren al coll hi havia la desapareguda Emma Roca, que era la primera vegada que feia una marató a la muntanya. A mesura que passaren les hores, arribaven més i més corredors, i com que per fer el cim de la Neto cal passar pel pas de Mahoma, en aquest punt hi hagué un embús descomunal entre corredors i muntanyencs que pujaven al cim. El primer en arribar a Benasque va ser en Quico Soler amb 3 hores i 52 minuts i la primera noia, Emma Roca, amb 5 hores i 2 minuts.